Veiem imatges del dia d'avui des del sud de les illes, imatges de l'interior d'Eivissa, d'aquest matí en què teníem alguns núvols baixos que s'han anat desfent i durant molta part del dia teníem estones de sol, i ja al capvespre ens han començat a arribar algunes nuvolades que demà seran bastant més presents. Tot i així, cap a Eivissa hem arribat encara a una màxima de 20 graus, demà també serà més baixa. Molt bon vespre. Avui encara manteníem aquestes estones de sol, tot i que ja hem anat notant l'arribada d'alguns núvols, núvols sobretot de tipus mitjà, que en vista demà s'han de fer més espessos i durant molt de moments del dia segurament arribaran a tapar el cel. També existeix la probabilitat que arribin a deixar algunes precipitacions. Haurien de ser bastant febles, però hi pot arribar a ploure una mica en alguns casos. Tot això coincidirà també amb una davallada de les temperatures. Ja res anant a veure amb aquests valors d'aquests darrers dies. Però això sí, diumenge segurament recuperaríem una miqueta aquesta sol i les temperatures tornarien a anar pujant. Per tant, xerraríem d'un parèntesi durant el dia de demà. Repassant fotografies de la jornada d'avui, perquè teníem moltes estones de sol, en general, a moltes bandes de les illes, sobretot durant la primera meitat del dia, al capvespre, quan anaven arribant algunes nuvolades. Veiem aquí aquests altocúmuls ondulatus, aquests núvols bastant vistosos que hem tingut avui a moltes bandes de les illes i que anunciaven una miqueta aquest canvi de temps que esperam per demà. Els núvols seran més espessos, els notarem més i segurament impediran que vegem gaire el sol, un sol que, la veritat, el duim tenint de manera contundent molts de dies. Acabam el repàs de les fotografies. La posta de sol de les 6:15 del capvespre des de Sant Pol. I repassam en aquest punt les imatges del Meteosat. Avui venia més animat, avui veiem bastanta més presència de núvol en general cap a les península. També anaven arribant, mireu, durant el capvespre cap a les illes. I, com us comentava, demà segurament arribaran a tapar el cel. I recordeu que ahir vos xerràvem d'aquest desè aniversari d'aquelles nevades tan importants que varen tenir a les nostres illes, aquell episodi tan fred, de fred extrem, i avui anem cap als Estats Units per veure la neu que han tingut aquestes darreres hores. Veiem aquestes imatges dels Estats Units perquè tampoc podem destacar cap estat per damunt dels altres, perquè la veritat és que gran part del país està influenciat per aquesta massa d'aire molt freda que fa que les temperatures siguin molt baixes. De fet, a moltes bandes per davall dels 20 graus negatius. A Colorado, per exemple, s'han acumulat fins a 50 centímetres de neu i a punts de l'estat d'Illinois i d'Indiana ja duen més d'un metre de neu. I, a més, notam un contrast important, perquè en aquells estats que estan més a prop del golf de Mèxic, el que tenen és inestabilitat en forma de tempestes i de tornados. Un temps bastant mogut, el que tenen els Estats Units, a diferència d'allò que tenim nosaltres. Veiem l'isobàric. Com podem apreciar, demà tindrem aquesta miqueta de passadís de vent de component nord. El notarem sobretot a Menorca, moderat, no bufarà molt intens, però a Mallorca, Eivissa i Formentera ho notarem ben poquet. I a partir de diumenge l'anticicló torna a guanyar protagonisme, torna a fer panxa cap a la península, i això se traduirà en una nova estabilització de les condicions del temps. El sol tornarà a guanyar protagonisme i les temperatures, segurament entre diumenge i dilluns, han d'anar progressivament per amunt. Per tant, la previsió que esperàvem en vista demà destaca això, però sobretot veiem primer de tot aquestes temperatures. L'evolució de la temperatura, perquè me faltava contar-vos que a uns 1.500 metres notarem bastant aquesta davallada de la temperatura. Mireu avui, partíem de 10 graus positius, uns 1.500 metres. Entre demà i diumenge la davallada serà molt important, quedareu per davall de la mitjana, i això ho notarem amb unes temperatures en superfície que quedaran molt enfora d'aquells 23-24 graus que teníem dies enrere. I com vos comentava, entre diumenge hora baixa i dilluns tornaríem a repuntar i tornaríem a notar un ambient ja una miqueta més suau. Veiem la previsió per aquestes properes hores, ara ja sí, per demà dissabte. Veiem aquesta presència abundant de núvols en el conjunt de les illes. Costarà bastant trobar qualque clariana. Tindrem una diferència notable respecte a l'estat del cel que teníem dies enrere. Vent moderat de component nord a Menorca. Teniu en compte, perquè a la costa nord anirem notant una alteració d'aquestes condicions marítimes. A la resta no ho notaríem tant, però al capvespre a Mallorca, al nord, també tindríem algunes àrees de maror. Temperatures més baixes, en general entre els 15 i els 17-18 tot estirà, mentre que, com us he comentat, costaria bastant veure el sol.
Diumenge ja la situació es va component, i és que teníem encara la presència d'alguns nígols, sobretot a Mallorca i a Menorca, durant la primera meitat del dia, però a mesura que avanci la jornada, de cada vegada hauríem d'anar notant més la presència d'aquest sol, que notaríem de manera més evident en el cas d'Eivissa i a Formentera. Han simbolitzat que les temperatures no canvien gaire, però poden pujar qualque grau, tot així no farien llarg, amb aquest vent que encara continuaria incidint de component nord cap al nord de les illes, mentre que la resta bufaria bastant fluix. Diumenge, en principi, ja no hi hauria de ploure. Durant la matinada podrien caure quatre gotes, però sobretot seria demà, quan en alguns moments del dia sí que aquestes brusques poden caure amb una miqueta més d'alegria. I pel que fa a l'abans de previsió, dilluns, cel radiant, cel molt més assolellat en general. Això vendrà acompanyat d'una pujada de les temperatures. Dilluns segurament ja tornarem a passar els 20 graus. Un fet que, recordem, no és gens habitual de principis del mes de febrer, però dilluns segurament ho tornarem a viure. I de moment no veiem gran canvi de tendència ni cap gran canvi d'escenari a mesura que avancem la setmana que ve. Però vaja, ja ho anirem seguint. D'augment a curt termini hem de destacar això, aquests nígols que demà seran protagonistes, que mos poden deixar qualque brusqueta local i a partir de diumenge recuperant progressivament aquest escenari d'estabilitat i de temperatures una mica més altes. Nosaltres d'augment mos acomiadàvem aquí, però vos desitjam que passeu un molt bon cap de setmana i que vos ho passeu molt bé. Bona nit.